El nom de germà Aire els hi va clavat. En Luca i l'Andreu toquen junts des del 2001 i amb la seva primera banda, Mates Mates, van aconseguir que en Vic Godard deixés la seva feina de carter a Londres per venir a gravar un split amb ells. Des d'aleshores, molts són els músics que s'han enamorat de la seva llibertat creativa, la d'aquest duet de Vic. El Petit de Calaril i el Ferran Palau de Nímic els consideren part d'aquesta nova onada de pop metafísic, que veu d'en Jaume Sisa i d'en Pau Riba, però en el seu cas també d'en Batiato, en Carosone i en Batisti. Després de debutar a una de les discogràfiques més curoses de la plana, Famelic Records, i treure un EP en italià, ara ens presenten la seva tercera referència, Sempre, que si s'ha d'encabir en un gènere, és pop màgic en estat pur. Hola, Andreu, hola, Luca. Hola. Comencem per la part divertida. Explica'm, Luca, per què et vas prohibir agafar la guitarra fins que no acabessis de presentar el disc. Bueno, perquè, no sé si està bé que ho digui, però som bastant desastrosos en el sentit que quan tenim cançons noves o coses noves, pues de seguida ja les volem ensenyar. I clar, vaig pensar, quina és la peça que engega l'engranatge per fer una cançó? I crec que era tocar a casa amb la guitarra, perquè em passo tot el dia tocant amb la guitarra a casa. No? Sí. I vaig pensar, pues anul·la aquesta peça, no facis música fins que presentis el disc i així no ensenyarem tot lo nou, perquè sempre que tenim coses noves a les mans, doncs les ensenyem. I així ha estat com una cosa... De fet, l'altre dia la vaig agafar, la guitarra. Sí? I què va passar? No sortir d'aquí, però... Per això no ho emetrem, aquesta part. No. Explica'ns què va passar, com vas agafar la guitarra. No, que fa bastant temps que estic tocant amb pua. Jo abans sempre tocava amb les mans. Sí. Perquè perdia les pues. I ell em va donar una caixa de pues i en tinc 50.000 i vaig dir, pues ara toco amb pua. I de fet, el disc l'he gravat amb pua, fora bromes, vull dir, també. Sí. I he vist, pues he notat que tinc, no sé, combinacions diferents, doncs, coses que puc fer amb pua que amb les mans no es poden fer. I he vist que sí que em surten coses, vull dir, que d'aquí poc ja em ficaré a crear. Tocaràs amb pua avui? Avui tocaré amb pua i sense. Uau, si serà el primer cop que et veiem tocant amb pua. Sí, em sembla que sí. Fantàstic. I una altra part que també té una història divertida és el videoclip de la cançó de Pur que presenteu ara. Mm. Explica'm una mica per què has decidit il·lustrar-lo a mà. Bueno, perquè vaig pensar que tenia totes les avantatges de cara, ja sigui com que l'he fet jo i l'he fet en una habitació, l'he fet a casa meva amb l'ordinador i dibuixant a mà, amb llapis i goma i tal, doncs m'ha sortit supereconòmic. Aquesta és era una cosa que creia que era un avantatge guai. I l'altre també que he pogut plasmar tot el que veia jo, no? Mirant un cop fet la cançó i mirant-la, pues com que parla de coses una mica abstractes, orgàniques, i de la vida, la mort, l'espai, i ha estat molt fàcil de plasmar-ho. L'únic inconvenient és que hi he estat moltes hores. Sí. I, però bueno, això... I has fet 900 dibuixos? O una xifra aproximada, no? 700, 800, 900, sí. Depèn. Algú no els ha repetit. Però bueno, com que de petit ja se'm donava el tema de dibuixar. De fet, a l'escola estava tot el dia dibuixant. Fins i tot els professors estaven ja farts de mi, perquè m'explicaven, bueno, el temari i tot el que expliquen els alumnes, jo estava així, semblant. I tenia un professor que em tirava un guix al cap, saps? Sí. Sempre que estava així, com amb el cap avall i anava dibuixant, i em tirava un guix al cap, saps? I em deia... Luca, tu has... O sigui, per quan et parla algú li has de mirar la cara, perquè clar, jo li deia, bueno, és que portem una hora pues, escoltant-te i jo tinc un boli i una llibreta i necessito dibuixar, no? I a més aprovaves, no? Clar, jo vaig aprovar i mira, he fet un videoclip, o sigui, he sortit guanyant. Sí, aquest professor veu l'entrevista i ja pot estar content. El vaig veure fa poc i em va dir, encara dibuixes? En plan, treballes a dibuixar. I ara, bueno, ja pot veure que sí, no? No soc dibuixant jo, simplement ha estat... No dic que hagi fet res nou, però és algo que només podia fer jo. O sigui, en el sentit de que si algú que em coneix, com l'Andreu, o que s'ha sabut com sóc de tota la meva vida i ha vist com em moc, com faig els dibuixos, no? Crec que si ho veu ja diu, no? Això és d'en Luca. I a mi això ja m'està bé. A més, has fet la cançó i has fet el vídeo, pots transmetre millor el que volies. Clar, és que tot és... Clar. Va ser molt guai, és una experiència molt, molt divertida. I, bueno... Amb Sempre, que ho hem de dir en italià, que el títol és en italià, sí. Expliqueu que us veu endreçar una mica. Què vol dir això d'endreçar-se a l'hora de fer un disc? Bueno, què vol dir? Que tenim 30 anys. No, que fa molt temps que toquem i que teníem ganes
de simplificar. Sí. Bé, de fet, vosaltres heu canviat molt de formació, el nucli dur sou vosaltres, sí. Però també heu tocat amb molts altres membres d'altres bandes, com en Dofí Malalt i la Carla Serrat, i ara també heu fet un canvi de formació a la banda, però suposo que quan us entenem millor és quan toqueu els dos sols. No? Potser, clar, quan que, sonen les cançons fet, en estat pur. Sí, tot el que hem fet, jo m'he passat molt bé i tot superbé, però quan tocàvem ell i jo i prou, hi havia una màgia que per exportar-la en format banda doncs necessitàvem almenys és més, saps? De dir, hòstia, per què tot això si no cal, no? Si realment la màgia hi és quan estem els dos i prou, la màgia hi és, segura. Sí. Llavors doncs ha de ser la no, buscar una manera d'atenuar, de buscar la mateixa màgia, però amb quatre persones. I és màgia real, de fet, perquè... Bueno, màgia, vull dir... Vull dir, en el sentit... Que hi ha molta connexió. Que connecteu molt bé. Perquè recordo un dia que m'explicàveu que quan estàveu assajant, si un parava a tocar, l'altre automàticament clar, parava molt a tocar l'hora. És que jo soc molt despistat, ja d'entrada. I ell jo crec que ja ha assumit que jo soc despistat. I llavors... Ja ho tinc interioritzat, la quan seva toquem... despistació. Sí. Quan toquem els dos, jo em puc equivocar que ell pararà, saps? Vull dir, és lo bo, sí, sí. De fet, ja deu intuir quan t'equivoques i... No sé com s'ho fa, perquè de fet mirava un vídeo a internet d'abans, de fa 5 anys, i veig que jo acabo abans, i ell fa com un així, però veu que no acabo i continua, no? I després paro com el loop i pam, i para just allà, saps? I clar, jo estic d'esquena, jo no sé com collons ho ha vist, però... No sé com... Bueno, aquesta, suposo que això són tants anys, estan sí. Junts. Telepatia, 2001. No sé. És veritat. No sé, connexions. I bueno, parlant d'amistats i del títol del disc, d'on ve aquest títol? Hi ha res que duri per sempre? No ho sé, la veritat. De fet, ve d'aquí, de... Jo la primera vegada que em va interessar la paraula sempre és perquè tinc un amic que li agrada molt el cafè, sí. Cada cop que li dic, que l'invito a casa i li dic, vols cafè? Em diu sempre. Perquè és italià, jo diu en italià. És italià, eh? Sí, als italians els agrada molt el cafè, sí. Sobretot amb ell. I clar, vaig pensar, hosti, bueno, em vaig fixar molt en aquesta paraula i crec que és una paraula que sempre què vol dir, no? Si potser d'aquí 2 milions d'anys aquí ja no hi serem o ja no existirà res del que està passant ara. I estem dient que, per exemple, les meves cançons que he gravat ara duren per sempre, no? Home, seria preciós que durés per sempre, perquè aquest disc és fantàstic però... i fa molta il·lusió poder-lo sentir aquí. Però també, què us va passar a vosaltres quan vau escoltar per primer cop el disc? Bueno, per primer cop no, però un acabat. Cop acabat. Un cop acabat, acabat. Perquè... què va passar quan vau escoltar el disc per primer cop? Milers i milers de vegades. Però... sí. Però un cop acabat, el petit de Calari sí. Us va enviar el màster. Mm. Això va tot... ser, bueno, la llàgrima va caure. Vam plorar, sí. Ens va enviar fotos plorant. Sí. Però no s'estàveu junts. No, estàvem a un altre lloc, perquè és el que et deia, que, bueno, que vam gravar en parts diferents. I l'última part, quan vam fer la veu i la teníem tot, va tardar com una mica enviant-nos-ho, no? I està molt expectat, bueno, allò amb l'expectativa de veure com sona i tot, perquè clar, fa tant temps que no ho sents que... I bueno, ho vam sentir, va ser un xoc emocional molt guai. Ostres, i vau plorar els dos, tot i estar separats. Això és una prova de que teniu aquesta connexió realment. No sé, igual ho feia veure. I ara us faré la pregunta que van deixar los hermanos Cubeiro a l'últim programa, que és... Ojo, que és complicada, però, o no, però ho sembla. Per què us dediqueu a la música? Hòstia! T'ho he dit, que faries aquesta cara? No ens hi dediquem. O sigui, és que és algo que ens surt... Com que ho hem fet sempre, ens surt sol. És una necessitat, una teràpia, per mi. Exacte. Eh? No ens hi dediquem, ja està. No, la part de respostes no ens hi dediquem. No, està molt bé, és molt honest. Perquè si ajuda, no? És una teràpia. Totalment. A mi m'agrada molt. I quina pregunta voleu deixar vosaltres? Pues, com era? Quantes...? Bueno, hi ha diverses. Bueno, que si netegen el local d'assaig. Cada quan netegen el local d'assaig? Ostres, no sabia que es netejaven els locals d'assaig. Per això ho vale. Doncs els hi deixem. I, bueno, també he sentit que us reuniu ara amb Mates Mates, que és el vostre primer grup amb el que vau tocar amb el Vic Godard. Per què us torneu a reunir? Quin és el motiu? Bueno, ens ho van demanar els Famèlic, que fan 7 anys i... I faran una festa? Sí. Sí. I clar, bueno, ens ho van demanar i ho vam intentar i el Ferran està per aquí, que és l'altre membre. Sí. I hòstia, és que és com un retrobament d'emocions, de fet, és que Mates és la primera pedra de tot això. No estaríem aquí si no fos per Mates. I, no?, tocar les cançons... Sí, i... Bé, és com una retrobada emocional.
I quines seran les dates d'aquest concert de reunió amb el Mates Mates? Doncs el 18, 19 i 20... D'octubre. D'octubre, a la Sala Vol. Tocarem Germaire també, Mates i Germaire, amb molts grups més, sí, de Famèlic. Serà un aniversari fantàstic per celebrar aquests 7 anys de Famèlic. Doncs res, continuem escoltant aquest nou disc.